Molt bé, molt bona tarda i benvinguts al ple ordinari de la Corporació del 20 de juliol. Els punts d'alcaldia, el primer és aprovació de l'acte de la sessió ordinària 6/2022. Algun comentari respecte a l'acte? Doncs la donem per aprovada. El següent és donar compte de decrets i resolucions. Alguna qüestió? Endavant, té la paraula el senyor Jordi Humbert. Endavant, regidor. Hola, bona tarda a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua. Seré molt breu perquè ja ha començat aquest ple de la corporació local amb el primer punt, que és sobre aprovació de l'acte de la sessió ordinària anterior. Entenem per al que personal extern a l'Ajuntament executi el servei de recepció i control d'accés a la piscina. Entenem que és un servei que s'havia prestat en personal propi. No sé si és que les borses estan esgotades. Volíem saber les raons i si això és puntual o és un canvi de sistema. Gràcies. Gràcies, regidor. Endavant. Té la paraula el senyor Macías. D'un temps sencer hi ha un moviment en el sentit d'anar modificant llocs que no són estructurals en prestació de serveis amb empreses. Algunes d'elles concretament en serveis esportius. En aquest cas, la situació que teníem en aquest exercici ens convidava a prendre aquesta mesura i així ho hem fet. Perfecte. Doncs, si no hi ha res més respecte a aquest punt, passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals. I el primer punt és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 24/2022. Té la paraula el regidor. És una modificació pressupostària, com ja tenen vostè, els hi he enviat, no sé si l'han rebut o si han tingut temps, ho sento, la memòria, de tota manera, la memòria que hi ha adjunta a l'expedient també ho explicava. És una modificació pressupostària per import de 287.911,25, finançada bàsicament en romanent de tresoreria per a despeses generals, amb l'explicació que tenen vostès en un PDF que els hi he enviat aquest matí a última hora. El més destacat és la destinació de crèdit complementari per licitació de subministrament elèctric en el conjunt de la corporació. El que passa és que l'hem basat en una partida d'esports. També crèdit suficient per atendre pròrrogues de contractes i així mateix, d'altra banda, també l'adquisició de dos vehicles nous a la policia local. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal republicà de Ciutadans. El següent punt és donar compte dels informes de fiscalització de la intervenció i els informes d'intervenció d'expedients de tramitació ordinària del 241 al 265 i també donar compte dels decrets d'alcaldia relatius del 218.1 del text refós de la Llei d'Hisendes Locals. Endavant, regidor. Com és habitual, el 2.2 i el 2.3 són els de, si em permet l'alcaldessa, són els punts de donar compte, el primer dels informes de fiscalització ordinària i el segon pel que fa als informes que els informes són, hi ha expedients que hi ha objeccions per part de la intervenció. Ho vaig explicar també a la comissió informativa, si no recordo pas malament. El 2.3, que també ho explico conjuntament, fa referència a dos expedients. Alguna qüestió? Doncs passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació del Codi de Bon Govern. Té la paraula el regidor. Endavant, regidor. Sí, bona tarda. Abans de començar a defendre el punt, m'agradaria aprofitar per fer un reconeixement i un agraïment a tot l'equip de Govern Obert i Transparència, doncs, per la feina que han fet, no només amb aquest codi, sinó amb tota la feina que porten fent fins al moment. Des del principi de la legislatura i des que es va crear l'equip, doncs els hi vam fer
una encomana i era doncs, que aquest Ajuntament estigués adaptat a tot el que té a veure amb la transparència, amb el govern obert, i així ho han fet fins al punt doncs, que gràcies a tot aquest esforç aquest any hem recollit dos guardons, dos reconeixements, un de l'Administració Oberta de Catalunya i un altre el Segell de Transparència, i per tant bueno, fer aquest agraïment, i avui el punt que defensaré doncs, també té a veure amb tota aquesta feina. Per decret d'alcaldia, el número 1681 del 2022, a data de 12 de juliol del 2022, es va crear una comissió d'estudi i redacció del Codi de Bon Govern de Santa Perpètua de Mogoda i la resta d'instruments normatius de la infraestructura ètica que incorpora doncs, el marc d'integritat institucional composada pels empleats públics propis amb molta experiència en gestió de serveis públics, transparència i bon govern. I precisament doncs, la primera tasca d'aquest grup doncs, va ser l'aprovació del text d'aquest Codi de Bon Govern. Per què serveix un Codi de Bon Govern? Doncs un Codi de Bon Govern és un marc bàsic d'integritat institucional, és una infraestructura ètica que incorpora un seguit de principis i valors que han de regir tota la conducta dels electes locals, els alts càrrecs i els treballadors municipals que contribuiran doncs, a l'assoliment d'una administració més ètica, eficient i adaptada a les necessitats i oportunitats de tota l'era digital. Per tant, aquest document es pot entendre com un paraigües ètic i de bon govern en el que han d'estar tota la resta de codis o plans relacionats amb la integritat, com són el Codi Ètic dels Càrrecs Electes, que com bé sabeu s'aprovarà en el ROM, el Pla Antifrau i el Codi Ètic de Conducta dels Treballadors Públics. Quina és la necessitat de tenir un codi de bon govern? Doncs, per començar, donar compliment a la Llei 19/2014 de transparència, que és la d'accés a la informació i bon govern. Per tal que una administració funcioni amb la màxima transparència, qualitat i equitat i amb garantia de retiment de comptes. Per altra banda, també doncs, donar compliment a l'objectiu 16 dels ODS, és els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que l'objectiu 16 és el de pau, justícia i institucions sòlides. També donar compliment al Real Decret Llei 36/2020 de mesures urgents per a la modernització de l'administració pública i per l'execució del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, que demana un model de governança àgil en la gestió, la simplificació dels procediments i una major eficiència en la despesa pública. I també doncs, per desenvolupar l'eina per denunciar irregularitats o sospites de frau, que és aquest canal de denúncies. Què estableix aquest text? Bueno, els punts més importants o que volem destacar avui d'aquest text. Doncs primer, els principis de bon govern, que són integritat, solidaritat, sostenibilitat, igualtat, transparència i dades obertes, simplicitat i comprensibilitat, rendició de comptes, deliberació amb la ciutadania, participació, equitat, eficiència i efectivitat de gestió, entre d'altres. També els valors del sistema d'integritat, que són els de representació, integritat, exemplaritat, honestedat, objectivitat, professionalitat, eficiència, convivència i respecte. També doncs, la creació del canal de denúncies que comentàvem abans, o la bústia ètica, que estarà a la pàgina web de Govern Obert i que serà una eina doncs, per denunciar de forma anònima qualsevol irregularitat o sospita de frau de l'administració. I també doncs, el títol dedicat a tot el que és la bona administració, on s'estableixen les bases de la planificació, l'avaluació i el rendiment de comptes, el model de gestió pública avançada per aconseguir una administració proactiva que podrà comunicar-se amb la ciutadania de forma interactiva i un últim punt de gestió de la innovació i transformació digital, on l'Ajuntament apostarà per la innovació social i la creació d'espais de deliberació pública que generin àmbits de reflexió i noves idees i un model innovador de la gestió intel·ligent i transparent de la informació i les dades. Per tant, per tots aquests motius i perquè creiem que és una eina que és un pas per anar cap a un govern encara més obert i més transparent, doncs us demanem el vot a favor. Gràcies, regidor. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. Passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local, que hi ha un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial de la creació del servei públic de recàrrega de vehicles elèctrics. Té la paraula el regidor. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tots els presents a la sala de plens i a tota la ciutadania que ens escolta.
Bé, doncs, avui amb la proposta d'aprovació d'aquest punt del PRE proposem ampliar els serveis de la nostra ciutat amb un nou servei públic, la xarxa pública de recàrrega de vehicles elèctrics. Un nou servei municipal que suma la nostra ciutat amb dos objectius molt clars. Primer, transformar un model i segon, millorar la qualitat de vida dels veïns i veïnes de Santa Perpètua. Afortunadament, les fórmules per combatre l'actual crisi econòmica són diametralment oposades a les utilitzades en la darrera dècada, on la corrupció, les retallades i l'austericidi van empenyar les nostres societats cap a una regressió social i una pèrdua de drets. Avui, però, la Unió Europea i molts estats, entre ells el d'Espanya, es troben desplegant unes polítiques diametralment oposades per reduir l'enorme impacte de les greus crisis que ens han precedit, però sobretot per induir i propiciar un canvi de model tant energètic com de mobilitat. Una molt bona notícia i una gran oportunitat que seríem negligents com a societat si no els aprofitem. Aquest gran impuls de la Unió Europea i de molts estats arriba tard, és veritat. Potser massa tard. Ens hem tingut que apropar massa a prop del col·lapse mediambiental, energètic i econòmic per iniciar un gran canvi de rumb. És una llàstima que tantes persones al món, com tantes institucions, com el nostre ajuntament, municipis, entitats o partits ecologistes, no se'ns hagi escoltat fins ara. Quan diem que el gran conflicte i repte del segle XXI és entre el capital i la preservació de la biosfera. Preservar el medi ambient per sobre de tot, i en el context actual modificar models econòmics i productius de la manera menys lesiva possible, alineant la transformació de la indústria i de l'economia al gran objectiu rector, la protecció del medi ambient. Per sort, aquest argument avui està entès, i malgrat el nostre municipi, com tantes altres persones, entitats i partits, s'hagin pogut veure desplaçades o ignorades, hem d'estar contents. Contents en sumar. Benvinguts i benvingudes siguin totes les persones, institucions i esforços disposades a transformar el model per protegir, per sobre de tot, el planeta i el nostre medi ambient. Qué necios seríamos si no aprovecháramos esta oportunidad. Qué necios seríamos si no quisiéramos avanzar para construir una ciudad sostenible, pero abierta e integrada con su entorno, preparada para avanzar de la mano de otros. Els fons europeus pretenen ajudar a impulsar les anomenades polítiques palanca, polítiques i actuacions liderades per als governs i entitats públiques que funcionen com a vector i palanca de canvi cap a models sostenibles. I és aquí on l'estratègia d'aquest humil però potent ajuntament ha trobat un aliat natural. Aquesta estratègia europea i estatal que vol ajudar a transformar, per sort, és i ha sigut aplicada al nostre municipi des de fa molt temps. Una ciutadania compromesa i uns governs i partits polítics municipals que han construït una Santa Perpètua avançada i preparada per mirar el món. Tenint, sense cap mena de dubte, una ciutat excel·lentment posicionada per impulsar aquestes polítiques de canvi, amb els aliats que han arribat i els que sumarem. Avui parlem d'uns d'aquests exemples tangibles i municipals que han ajudat a aconseguir una reducció de més del 40% de les emissions de CO2 a la nostra ciutat, des que van començar aquest camí, el 2010. Una política d'impuls cap a la mobilitat sostenible que ha format part del nostre projecte del CREVE, el Centre de Recerca i Estudis del Vehicle Elèctric, que té com a objectiu impulsar un canvi de paradigma en la mobilitat, des de la vessant educativa, formant en competències tècniques sobre coneixements de vehicles d'emissions zero, el canvi d'hàbits de mobilitat com l'ús del transport públic o el vehicle elèctric compartit. El 2018 l'Ajuntament instal·lava les primeres estacions de recàrrega de vehicle elèctric a l'aparcament de la Granja Sol de Vila, davant les dependències de desenvolupament local. Volíem facilitar l'accés a la nostra ciutadania a un model de mobilitat electrificada i de contaminació zero. Seguíem amb el nostre particular aquelarre municipal com a política palanca per a una mobilitat sostenible. I el 2018 vam ser vanguardistes amb les nostres estacions. Vam ser pioners com a municipi que oferia l'accés universal i gratuït a unes instal·lacions que tenien com a finalitats uns objectius socials i mediambientals. Avui podem dir que va ser una política visionària i d'èxit i que la pròpia evolució d'aquesta política de canvi fa que el nostre municipi avui també sigui un ajuntament pioner en regular i donar d'alta un nou servei públic, que es regirà amb uns principis de gestió pública, on la planificació de les noves instal·lacions, instal·lades i futures, es farà d'acord amb principis de reduir al màxim la mobilitat per al nucli urbà i tenint ja en previsió les futures zones de baixes emissions.
Les estacions donaran servei al màxim de veïns i veïnes possible, ubicant-les prioritàriament en els aparcaments dissuasoris i de gran superfície. Per tant, els usos de les estacions estaran regulats per garantir un accés el més democràtic possible, garantint les rotacions i l'accés al màxim de vehicles, en principis semblants als de la zona vermella, per contribuir a la dinamització del comerç i dels serveis municipals. També volem que la xarxa pública de recàrrega de vehicles elèctrics de Santa Perpètua participi transversalment en l'estratègia activa de la transició energètica municipal. És per això que moltes de les nostres estacions proveiran directament l'energia solar produïda en les instal·lacions fotovoltaiques que l'Ajuntament està construint. D'aquesta manera, els usuaris de la xarxa es podran beneficiar de les bondats de les energies renovables, tant per la vessant medioambiental com per l'estalvi econòmic que suposarà l'ús d'aquesta energia, donat que les tarifes que s'aplicaran estan dissenyades per costejar exclusivament els costos d'inversió i de gestió del servei. D'aquesta manera, l'Ajuntament podrà mantenir uns preus democràtics i accessibles per sota del preu del mercat privat, un dels grans valors també de la transició i la sobirania energètica. És per aquest motiu que demano regidors i regidores, el vostre vot favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant, regidor. Sí, gracias, alcaldesa. Simplemente para hacer algunos comentarios al discurso que nos ha hecho el ponente. Coincido con él, ¿no?, en que este cambio de paradigma, este cambio al que tenemos que avanzar hacia un sistema de emisiones menor, no será posible sin esa transición. El cambio en el sistema energético va a pasar sin duda por la nuclear y por el ciclo combinado de gas hasta que lleguemos a ser 100% dependientes de las renovables. A día de hoy no tenemos la tecnología suficiente como para poder almacenar energía producida por las fuentes renovables de energía. Entonces, a día de hoy es imposible que este cambio suceda y pasa lo mismo con la movilidad personal y en particular la que estamos hablando en este caso, que es la movilidad personal y particular. Sin duda tiene que pasar por esa electrificación, pero no podemos excluir en este proceso a los combustibles tradicionales como son la gasolina y el diésel, porque no todo el mundo puede acceder a día de hoy a comprarse un vehículo eléctrico por el precio que supone. Entonces, tenemos que avanzar hacia esto. Nos alegramos de este nuevo servicio público, como ha comentado el ponente, en el que somos pioneros, pero no podemos olvidarnos de quien no puede permitirse comprarse un vehículo eléctrico, no podemos olvidarnos de quien no puede permitirse pagar las horas que suponen alquilar un vehículo compartido eléctrico. Y creemos que esta transición tiene que ser mucho más amable con toda esta gente, que es muchísima, que no puede permitirse un cambio y una transición acelerada, como desde muchos sectores se nos está intentando poner. Simplemente votaremos a favor de esto y dar la enhorabuena al ponente y a todo su equipo por este nuevo servicio. Gracias, regidor. Té la paraula el regidor. Bueno, difícilment puc matitzar, no, una opinió del ponent, del grup de Ciutadans. N'hi ha coses que evidentment compartim, d'altres que discrepem, segurament amb els ritmes. No voldríem tampoc entrar en un debat polític, més enllà matitzar que segurament no és una qüestió de capacitat tecnològica, no, sinó de voluntat política d'haver avançat o no aquesta transició cap a una sostenibilitat energètica o de mobilitat. Jo crec que si aquesta oportunitat que estem aprofitant ara s'hagués iniciat, doncs, segurament fa unes dècades, no? I en el context també geogràfic que estem, no? en un país que, bueno, que tenim un potencial espectacular per tal d'explotar totes les energies renovables, segurament, no? Estaríem millor posicionats per tal de fer un cicle cap a una transició sostenible el menys lesiva possible, no? I és en aquest procés ja segurament més o menys traumàtic, no? on hem d'accelerar nos, pues òbviament les persones que estan més desfavorides pues pateixen aquesta marginació, per dir-ho entre cometes, no? Però en tot cas, evidentment, no és una responsabilitat de l'Ajuntament, tot i que evidentment amb les nostres induccions de política pues podem induir a un canvi de model i per això iniciem aquest projecte com molts altres. Gràcies.
Molt bé, regidors, moltes gràcies. Passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat el punt per unanimitat. Moltes gràcies. Passem a la Comissió Informativa de Ciutadania i Servei a les Persones amb un únic també punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del Pla Local de Salut 2022-2026. Té la paraula la ponent. Endavant, regidora. Moltes gràcies, alcaldessa. Molt bona tarda a totes, el que ens esteu veient i el que ens esteu escoltant. Vull començar donant les gràcies a l'equip tècnic de la casa, de l'Ajuntament, per la seva implicació en aquest pla, però molt especialment al personal de la regidoria i principalment doncs, a la Montse Prior, que és la tècnica referent que ha portat endavant aquest pla. Quan van començar a donar les primeres passes per crear aquest pla, al gener del 2020, ningú podia preveure tot el que els mesos després viurien. Es fa una diagnosi prèvia en la creació de qualsevol pla. Es miren dades oficials de diferents departaments, els temes que menys ens interessen o que tenen una major vinculació en les necessitats del pla. Aquestes dades, les més actualitzades, solen ser de l'any anterior i les coses poden canviar durant el temps que es triga en fer un pla. En aquest cas, com ja he dit abans, ni ens imaginaven tot el que canviaria, no només el que té a veure amb les dades, sinó també les nostres vides. Podríem haver sortit amb un pla d'acció on es potenciés la necessitat de tenir una vida més saludable, menjar adequadament, fer més exercici, el típic que ens diuen els professionals quan ens visiten. Però la pandèmia i totes les mesures que van haver de prendre ha marcat d'una manera que no ens imaginaven en la nostra societat. Per obtenir aquesta diagnosi de la que us parlo, vam fer-la amb les dades oficials del Departament de Salut i amb enquestes a un grup de 60 informadors claus que estaven formats per professionals de la salut del nostre municipi i el propi cos tècnic de la casa, amb els quals hem treballat de forma molt transversal. No ha estat una feina fàcil, però sí ha estat molt enriquidora per totes les parts. Hem tingut espai de debat on hem conegut la realitat en temps real dels nostres sanitaris enmig d'una pandèmia mundial i que crec que els hem d'agrair eternament la tasca portada durant aquesta pandèmia, en la que encara no ho sembli, seguim immersos. I sobretot que tinguessin unes estones per dedicar i fer les seves aportacions en el Pla Local de Salut. En la diagnòstic també està recollida l'aportació de l'enquesta ciutadana i la que van fer els estudiants de quart de l'ESO. Ha estat un procés molt participatiu i això només augurava un pla molt complet. Com no podia ser d'una altra manera, el Consell Municipal de Salut ha estat clau per anar aprovant i fent el seguiment de cadascú dels processos del pla. De la diagnosi van sortir tres espais de treball: benestar emocional, estil de vida saludable i entorn saludable. Cada comissió es va reunir en dues ocasions i d'aquestes reunions van sortir 30 accions del pla. Però com ja he comentat, el Consell Municipal ha estat un dels espais decisius del pla i en l'última sessió on es va presentar les 30 accions va sorgir necessària la incorporació d'una acció nova, la creació d'una residència per a gent gran pública al municipi. Vull destacar algunes de les accions que han sortit com poden ser mantenir la preinscripció social, la creació d'una app d'activitats saludables, fira anual de salut, conveni amb clíniques dental, crear estratègies de prevenció d'alcoholisme en joves, crear una xarxa contra la solitud no desitjada per gent gran, tenir un CDIAP al nostre municipi, tutelar de pisos d'emancipació per persones amb trastorns mentals, creació de plans locals com el de mobilitat, verd urbà i de refugi climàtic i el de contingències de malalties emergents, habilitar més correcants, reforçar el protocol sanitari dels establiments alimentaris i actualització del reglament i gestió dels serveis funeraris. Són només algunes de les sancions de les 31 que han sortit dels diferents espais de treball. Com veieu, és un pla bastant complet, el qual, encara que soni prepotent, estem molt orgulloses de com ha anat tot, sobretot de les ganes de treballar per aquest pla, per totes les persones que han participat de la seva creació. Per tot això, us demano el vostre vot afirmatiu per la seva aprovació. Moltes gràcies. Gràcies, regidora. Paraules?
El senyor Suárez, endavant. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a las personas asistentes y a los ciudadanos que nos siguen por los diferentes medios. Quería comentar, por parte de nuestro grupo, felicitar a la regiduría afectada por este plan, ya que es cierto y estamos totalmente de acuerdo de que es un plan muy ambicioso y con, donde hay un trabajo ingente por delante, y nos parece acertado querer enfrentarnos a ese trabajo y no conformarnos con hacer un plan para pasar una legislatura o un tiempo breve y corto. Es cierto, y doy fe, porque yo en concreto por parte de mi grupo era la persona designada para asistir a las sesiones de trabajo que nos competían, de que hay que agradecer mucho la participación de la ciudadanía, también mucho a los trabajadores técnicos de la casa por su trabajo y a los profesionales del municipio que se dedican al tema de salud. De salud especialmente, ya no solamente por los años tan difíciles que han tenido con el tema de la pandemia, sino porque las aportaciones que se han hecho han sido muy variadas y entendemos que muy efectivas y muy necesarias para que este plan llegue a buen fin. Pero, a pesar de todo esto que comentamos, siempre hay un pero, nuestro grupo estará y pueden contar con él para aportar cualquier cosa en nuestra medida posible para mejorarlo y para llevar adelante estos trabajos, pero también, como no puede ser de otra manera, estaremos para fiscalizar que estos trabajos se llevan adelante sin cortapisa y que avanzamos para la conclusión de este plan y que tenga un buen fin. Gracias. Gracias, regidor. Té la paraula la senyora Montserrat Vinyallong. Endavant. Bon vespre a totes. Nosaltres, des del grup republicà, també ens volem afegir a la felicitació per la feina ben feta. És veritat, és un pla molt, molt ben treballat. Volem felicitar a l'empresa que us ha ajudat a realitzar el pla, em sembla que la Sarai, si no recordo malament. Volem felicitar molt especialment també a la Montse Prior, que sempre ha estat a sobre, ha aconseguit que vinguessin a totes les jornades participatives, fossin jornades molt completes, unes jornades estructurades per àmbits, que si els professionals de salut, les associacions, la ciutadania, polítics, els consells, molt bona participació a totes les jornades. Doncs felicitem a la Montse, a la Carme i a tots els altres treballadors de l'Ajuntament que han ajudat a desenvolupar aquest pla. I a més, també volem destacar la voluntat de la regidora, la voluntat de la regidora per fer un bon pla, un pla que s'ha treballat i que s'ha allargat en el temps per culpa de la pandèmia, però que no ha quedat aparcat. O sigui, aquest pla s'ha treballat durant tot el temps, ja sigui per mitjans de telemàtics, ja sigui amb els correus, les informacions han sigut sempre molt transparents i molt dinàmiques per poder fer el feedback i tothom que pogués opinar i dir la seva. La veritat, us volem felicitar. El pla, com hem anat dient tothom, és un pla molt ben executat, amb una diagnosi que recomano a tothom que la llegeixi, perquè la diagnosi és boníssima i ens fa una fotografia real de la Santa Perpètua que tenim. Per tant, també ens encoratja el camí a agafar per millorar, no només en l'àmbit de la salut, però és que sí, la salut és una paraula tan grossa, tan important, que aquest pla ha fet això, ha fet mirar aquest global de salut, no només les malalties, l'edat de les persones, la morbilitat que tenim a Santa Perpètua, sinó que ha agafat la salut amb la mirada àmplia. Ha analitzat també l'educació, els estudis, el lleure, les zones esportives, les zones de natura, la contaminació, el reciclatge, la mobilitat que tenim, com hauria de ser la mobilitat. O sigui, ens encoratja això, a tenir una Santa Perpètua més sana, una Santa Perpètua on puguem viure tots millor. Per això recomano la lectura d'aquesta diagnosi. Ja ho ha dit la regidora, aquest pla tan ambiciós constava de 30 punts d'accions prioritàries.
Al final en tindrà 31. El nostre grup vam dir que la residència no hi havia sortit, encara que tothom la tenia present, no hi estava inclòs en el pla, i es va acceptar per unanimitat, i veiem que ha estat acceptat i està a dins en el pla, a dintre una de les mesures que cal aplicar. Però no només això, sinó que hi ha... Bueno, jo també n'havia destacat uns quants, però tu també els has destacat, vull dir que no em repetiré, perquè la gent vegi que n'hi ha de molts importants, perquè treballa tot els tipus de salut, la salut mental, l'educació dels joves, altres tipus de recepta que faran al CAP, no només recepta mèdica, sinó prescripcions socials, que en diem. O sigui, tot un ventall de possibilitats de... per tenir una millor salut, que són molt enriquidores i prioritàries. A més, tot està fet amb unes fitxes molt ben estructurades, que fa molt fàcil el seguiment de cada un d'aquests punts prioritaris. I això, i també hi ha el cronograma, un cronograma general que en molts altres plans hem trobat a faltar. Vull dir que és un pla fet amb la voluntat de complir-lo, perquè ben bé posa totes les eines per veure per on va el pla, si està complint aquells objectius o anem tard. En conclusió, el pla de salut és un pla ambiciós, realista, amb les necessitats de la ciutadania. Ha pensat en totes les edats, amb els infants, els adolescents, els joves, els adults, la gent gran. Tampoc oblida els animals de companyia, l'exterminació de les plagues i el control sanitari, que també són feines d'aquesta regidoria. I nosaltres esperem de tot cor que es puguin realitzar la majoria de propostes i que no quedi tot en un llistat molt bonic i molt xulo, però que això no quedi amb bones intencions, sinó que entre tots fem possible que aquest pla sigui la realitat de Santa Perpètua. Doncs amb això, molt bona salut a totes. Gràcies, regidora. Té la paraula la regidora doncs, de sí, Salut. Sí, donar-vos les gràcies als dos grups de l'oposició. I clar que s'ha de fiscalitzar, ho heu de fer vosaltres, ho hem de fer nosaltres al dia a dia, com regidoria ho hem de fer. Montse, en un calaix no crec que quedi, perquè algunes de les sessions ja les portem a terme. O sigui, ben sabeu que he estat uns mesos que no assistia als plens, es tenia que haver aprovat una miqueta abans el ple, però era un pla que, com heu dit, hem treballat moltíssim, amb un temps molt complicat per ser un pla de salut, fer-ho en temps de pandèmia. M'he repetit moltes vegades i no ho volia fer en el ple, però em tireu de la llengua. Acabo dient una altra vegada el mateix. El fet de que fer un pla de salut en plena pandèmia, no sé si hi ha hagut un altre en el món que s'hagi fet igual, però nosaltres hem posat les piles. S'ha canviat moltíssim. El que pensaven al gener del 2020 no era el que pensaven al gener del 2021, no era el que pensaven ara el 2022, i tot això s'ha anat modificant. Sort que hem tingut doncs això, l'empresa, que aquestes dades les anava actualitzant gairebé al segon, que realment a ser una pandèmia, a ser una crisi sanitària, doncs aquestes dades també s'anaven actualitzant a nivell d'estat, i tot això també ens ha ajudat que no tinguéssim dades de l'any anterior, sinó que donat això doncs, teníem moltes dades molt actualitzades, i llavors és la realitat del dia a dia. I vull remarcar això, que alguna de les accions ja s'estan portant a terme. O sigui, es va parlar, es va més o menys consensuar i tenia que començar a treballar. No podíem esperar l'aprovació del pla per començar a treballar, perquè si no se'ns menja el temps. I algunes ja han començat amb això. Gràcies. Gràcies, regidora. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Queda aprovat per unanimitat. Passem al cinquè punt de l'ordre del dia, que són les proposicions dels grups municipals. I la primera és la proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, per a la prevenció d'incendis i desenvolupament del medi rural a Catalunya. Té la paraula el secretari. Primer, els acords són primer, la Generalitat instar la Generalitat a seguir treballant a la taula amb el món local per promoure l'estudi d'un disseny territorial que promogui la repoblació
de tot el territori de Catalunya impulsant mesures que augmentin l'equitat, la qualitat dels serveis i la connectivitat interterritorial. Segon, instar la Generalitat que aquest estudi tingui com una de les premisses la gestió dels nostres boscos, fomentant la cultura forestal i promovent el paisatge en mosaic. Tercer, instar la Generalitat a augmentar els recursos destinats al sector primari i a les dotacions de bombers que lluiten contra els incendis. Quart, instar la Generalitat a augmentar les campanyes de prevenció, així com les multes per negligència. Cinquè, instar el Govern de l'Estat i a la Generalitat a revisar les sancions i penes per delictes relacionats amb els incendis forestals. I sisè, donar coneixement d'aquests acords al Departament d'Interior, al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Passem a la següent, que és la proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en relació a la millora de la protecció de les persones orfes víctimes de la violència de gènere. Endavant, secretari. Primer, mostrar el suport de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda a la Llei 2/2022 de 21 de març de millores de protecció de les persones òrfenes víctimes de la violència de gènere. Segon, informar la població del nou supòsit de no subjecció referent a l'impost d'increment dels valors dels terrenys de la targeta urbana recollit en l'esmentada llei. Tercer, instar el Govern de la Generalitat a seguir compromès en la lluita contra la violència masclista, creant, liderant i aprovant amb els recursos necessaris un pacte català contra la violència masclista, tal i com s'establia en la moció aprovada per el Parlament de Catalunya el passat 22 de desembre de 2016. I quart, comunicar els presents acords als governs de Catalunya i d'Espanya i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Passem a la tercera proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, per la implementació d'un pla urgent de climatització dels centres educatius. Endavant, secretari. Primer, instar el Departament d'Educació que desenvolupi un pla per pal·liar els efectes de la inèrcia climàtica de les aules i els efectes de les altes temperatures en els mesos de més calor a partir d'un pla urgent d'inversions als centres educatius de Santa Perpètua de Mogoda per millorar la climatització i el confort a les aules per tal que a partir del curs 2022-2023 no es produeixin les situacions enguany viscudes degut a les altes temperatures. Segon, instar la Generalitat de Catalunya a presentar un projecte de millora de l'eficiència energètica dels edificis dels centres educatius del nostre municipi, els fons europeus Next Generation, que comporti millores en l'aïllament tèrmic i acústic de les façanes, millores en la climatització dels tancaments, instal·lació d'aparells de climatització basats en tecnologies ecològiques sostenibles i instal·lació de plaques fotovoltaiques. Tercer, instal·lar la Diputació de Barcelona que estudiï l'obertura d'una línia de suport econòmic als ajuntaments per habilitar petits refugis climàtics als patis de les escoles, punts d'ombra, fonts per hidratar-se i refrescar-se i zones d'esbarjo fora de la irradiació solar directa. I quart, traslladar l'aprovació d'aquesta proposta al Departament d'Educació, a les direccions dels centres educatius de la ciutat, a les associacions de famílies de la xarxa de centres educatius de la ciutat, als grups polítics del Parlament de Catalunya, la Diputació de Barcelona i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Passem a la darrera proposició que la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, reclamant una oferta formativa pública digna, de qualitat i adequada de formació professional. Endavant, secretari. Primer, instar el Departament d'Educació a seguir augmentant les places públiques de formació professional, tant de CFGS com PFI, per garantir l'accés a tot l'alumnat. Fer públic el mapa d'oferta de cicles formatius a tot Catalunya i elaborar un mapa de necessitats formatives al territori, prèvia prospecció del mercat i consulta al municipi, dels agents econòmics i socials, tenint en compte la perspectiva de gènere, l'orientació que realitza els instituts i altres centres formatius i treballar una correcta planificació de cara al proper curs escolar. Tercer,
instar el Departament d'Educació a estudiar la modificació dels criteris de prioritat en l'accés a la formació professional. En el supòsit de no garantir la provisió universal d'aquests ensenyaments, modificar l'article 47.2 de la Llei 12/2009 de 10 de juliol d'Educació amb l'objectiu de garantir la continuïtat formativa a l'alumnat escolaritzat als ensenyaments obligatoris o als PFI que segueix l'itinerari formatiu que estableix la mateixa administració educativa. Quart, destinar els recursos necessaris per reforçar el suport als docents i als professionals del sistema educatiu, oferint-los la formació permanent més adequada i establint plans i programes de formació permanent del professorat com a element fonamental de la qualitat del sistema de formació professional i abaixar les ràtios per a millorar la qualitat de l'atenció formativa a l'alumnat que cursa un cicle formatiu de formació professional, ja sigui presencial o a distància. Fer extensiva aquesta formació als tutors formadors d'empreses en cooperació amb les organitzacions del sector. Cinquè, instar el Departament d'Educació a reforçar els sistemes d'orientació i acompanyament a l'escolaritat de l'alumnat matriculat als ensenyaments secundaris postobligatoris. Sisè, incrementar la inversió en el manteniment dels centres educatius que realitzen cicles formatius, especialment en materials, maquinària tècnico-científica i equipaments diversos, i adaptar les aules, els tallers i laboratoris dels centres que imparteixen FP. Instar el Departament d'Educació a augmentar l'oferta de cicles formatius de grau bàsic, grau mitjà i grau superior a Santa Perpètua Mogoda, aconseguint diversificar les famílies professionals actuals. Vuitè, elaborar un pla contra l'abandonament escolar prematur, especialment en els cicles formatius de grau mig, per tal de reduir de manera prioritària les taxes d'abandonament escolar prematur, impulsant un pla i mesures innovadores de suport a la continuïtat educativa dels col·lectius en risc, fomentant la flexibilitat entre etapes i habilitant itineraris i trajectòries que es converteixin en segones i noves oportunitats o noves oportunitats per a l'alumnat. Novè, instar el Departament d'Educació a planificar, conjuntament amb la comunitat educativa i amb els ens locals, la creació de nova oferta de formació professional pels propers cursos. Desè, establir un sistema de beques integral i equitatiu que contempli les necessitats i les despeses de l'estudiant de formació professional, aportant fons propis com a Generalitat que complementin i facin augmentar els fons de la convocatòria estatal del Ministeri. Onzè, potenciar l'orientació professional com a servei públic d'acompanyament en el disseny d'itineraris formatius i professionalitzadors. Dotzè, millorar el servei d'informació i orientació al llarg de la vida, posant la persona en el centre del sistema de formació i qualificacions professionals, promovent punts d'informació autoritzats o acreditats de manera equilibrada a nivell territorial i o sectorial i en col·laboració amb els departaments corresponents. Tretzè, intensificar els estudis CETEM entre els i les joves amb accions positives per superar l'ampli biaix de gènere existent. Catorzè, incentivar, assessorar i promoure la corresponsabilitat i la col·laboració de centres formatius amb empreses, pimes, micropimes, associacions empresarials, cambres de comerç i altres agents socials territorials com a pilar fonamental per a una formació professional dual d'excel·lència. I quinzè, traslladar aquests acords al Govern de la Generalitat, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, a Comissions Obreres, a UGT, a USTEC, a AFAC, a PIMEC i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Acabades les proposicions, passem a precs i preguntes. Paraules? Molt bé, té la paraula la senyora Elena Martínez. Endavant, regidora. Moltes gràcies, alcaldessa. Nuestro grupo municipal hoy venía un poco preocupado después de los acontecimientos que han ocurrido en Madrid con el fallecimiento de los dos trabajadores municipales debido a la ola de calor. Y nos preguntábamos si por parte del ayuntamiento se han planteado algún tipo de medidas de cara a proteger a los trabajadores del ayuntamiento y a los servicios de limpieza que trabajan, pues su lugar de trabajo habitual es la calle y últimamente con los más de 30 grados que están sufriendo.
Sí que somos conscientes que el año pasado se aprobó la adaptación del horario de su jornada. Y nada, nuestra pregunta era simplemente saber si este año se habían aprobado algún tipo de medidas. Muchas gracias. Gràcies, regidora. En tot cas, el regidor responsable de l'empresa municipal de neteja, que és un altre col·lectiu de treballadors i treballadores que treballen al carrer. Endavant. Sí, bona tarda a tothom. En principi, aquesta setmana, des de Mogoda Sabells, s'ha adaptat l'horari a una hora abans, per mirar que això també, mirar-ho de com es va fer l'any passat, d'aixugar una miqueta aquesta calor tan gran i a primera hora del matí puguin treballar en millors condicions. Ho fem cada any, intentem fer-ho i aquest any s'ha tornat a fer. Gràcies. Senyor Bacías, endavant. Sí, pels treballadors de la casa que puguin treballar a la via pública, hi ha un horari d'estiu, un horari d'hivern i en tot cas també la responsabilitat directament dels responsables dels equips en què les tasques no es realitzen en els moments que hi ha més calor, més insolació. De totes maneres, també s'hem publicat tot un seguit de mesures a nivell intern, a nivell de treballadors i treballadores, evidentment, s'està en contacte permanent amb els CAPs per veure qualsevol acció que poguessin fer per millorar les condicions. Evidentment, tot el personal que treballa al carrer estem vivint temperatures molt altes i, com comentàvem abans, de cara a un futur haurem d'anar canviant aquests mètodes de treball, haurem d'anar-nos adaptant a aquest moment climàtic que estem vivint. Per tant, qualsevol proposta serà ben acceptada per part d'aquest equip de govern, però evidentment tenim uns CAPs, tenim uns serveis que també s'analitzen aquestes situacions i qualsevol millora que puguem fer, evidentment, que les farem. A l'igual que també s'han fet tot un seguit de consells i posat a disposició equipaments municipals per a la ciutadania en general, doncs que un moment donat necessitin passar una estona i de frescor i hi ha tot un seguit d'equipaments municipals que reuneixen aquestes condicions i, per tant, també s'han posat a disposició de la ciutadania. I, com ha comentat abans també el regidor, haurem d'anar pensant en fer aquestes illetes climàtiques, haurem d'anar pensant en tot aquest seguit d'eines i propostes que de cara a un futur sembla que no anirem a menys, sinó que com a mínim el que hauríem de fer és contenir la situació que tenim actualment amb el granet de sorra entre totes i tots, doncs haurem d'anar pensant quines mesures prenem per fer una mica més fàcil aquests moments de tanta calor que ens toca viure. Per tant, regidora, gràcies i recollim la seva aportació. El senyor Suárez, endavant. Gracias, señora alcaldesa. Nuestro grupo también tiene una pregunta en concreto para el señor regidor de Deporte y es la siguiente. En el mes de abril del año 21, en un pleno extraordinario, se aprobaron una serie de mejoras para diferentes regidurías, en concreto para la de Deporte. Y para el intendente de nuestro grupo, lo más significativo era la instalación de unos vestuarios en la pista exterior que a día de hoy no se han realizado. La pregunta de nuestro grupo es cómo es que hasta día de hoy no se ha realizado y, segundo, cómo es que no se ha aprovechado el verano, que es el parón de las entidades en las competiciones, para perjudicarles lo menos posible para hacer dichas obras. Gracias. Endavant, regidor. Bona tarda una altra vegada. En principi es farà, perquè es té que fer, no perjudica res fer un vestidor que puguin entrenar o deixar d'entrenar, sí que hauríem de posar algunes mesures. L'únic que anem a millorar aquestes obres, perquè en principi anaven amb vestidors, eren vestidors simplement, i ara tenim vestidors en dutxes. I el projecte s'ha allargat una miqueta, esperem tindre'l de cara al setembre, bueno, setembre el projecte ja tot acabat, per poder començar a sortir a concurs públic i licitar-lo perquè abans de final d'any o després a primers d'any puguem començar ja l'obra. En principi està programat, inclús està programat també el que és el marcador dintre de la pista exterior, diguéssim, a vestidors i pista i dutxes també. Endavant, regidor. Gracias, señora alcaldesa. Nos congratulamos por parte de nuestro grupo de que se haya, que por parte del equipo de gobierno se haya valorado, se haya hecho o se vaya a hacer el esfuerzo de poner
unos vestuarios con ducha, porque nuestro grupo siempre ha sido muy crítico de que en el siglo XXI un espacio deportivo para hacer deporte dependiente del ayuntamiento, donde se hace competición reglada, no puedan los deportistas cambiarse y asearse, lo veíamos un atraso. Repito, nos alegramos, nos congratulamos, pero de igual manera nuestro grupo sigue pensando que la mejor época para haber hecho esta obra era en el verano, que paran las competiciones y en ningún caso molestan para nada lo que es la actividad de las diferentes entidades que son las que usan normalmente estas instalaciones. Gracias. Sí, el regidor m'estava dient que és un tema de projecte i, a més, no oblidem. Ara hi ha una mica aquell discurs fàcil, segurament pel moment, de que ara a final de mandat ara fem totes les obres. Evidentment, en qualsevol mandat són... No, no, vostè no, regidor, no, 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 no. No, no era per contestar-li el que vostè ha dit, eh? Però que em refereixo que aquest mandat, a més de que el primer any de mandat es fan projectes, el segon doncs es comença a dissenyar, tercer i quart es fa construcció, coincidirem tots que aquest mandat és doble complicat per aquests dos anys d'aturada que hem tingut. I això sumat a la millora del projecte que s'ha fet, que vostès doncs, se n'alegren i nosaltres també, m'imagino que les entitats que l'utilitzin també, doncs això ens ha retreçat. Estem tenint molts problemes a l'hora de contractar, a l'hora de trobar empreses. Ara abans ho comentava amb els companys tècnics d'inversions, realment estem tenint moltes dificultats perquè després d'aquests dos anys d'aturada tots els ajuntaments estem amb el mateix punt de sortida de voler intentar de complir el màxim possible amb les propostes que es va fer a inici de mandat amb la ciutadania i és complicat. Tot i així està lligat, el projecte està avançant i, per tant, esperem poder-lo tenir el més aviat possible. Gràcies, regidor. I, finalment, té la paraula el senyor Albert Bonàs. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda calorosa a tothom. La nostra pregunta d'avui va dirigida al regidor de Canvi Climàtic i Transició Energètica per motius obvis de la situació climàtica que estem patint. El ple del 30 de setembre de 2021 s'aprovà inicialment el Pla d'Emergència en Situació de Sequera de Sant Perpètua de Mogoda. El nostre grup municipal en aquell moment, recordem, va presentar al·legacions amb el motiu principal, l'objectiu principal de la millora del document. És cert que el regidor el passat mes de febrer ens va comunicar doncs, que s'havia posat en contacte amb l'ACA i amb la Generalitat perquè hi havia un retard i no avançàvem per poder portar l'aprovació definitiva d'aquest pla d'emergència de sequera al plenari. No? Volíem preguntar, quasi bé un any després, ja hi som al setembre, en quina situació tenim el pla d'emergència de sequera de Santa Perpètua i voldríem des del nostre grup municipal oferir la nostra col·laboració si el govern ho creu oportú en poder parlar amb la Conselleria d'Acció Climàtica i amb la Conselleria d'Interior si ho creuen oportú. Permeti'm, alcaldessa, aprofitant que és la darrera intervenció del nostre grup municipal, desitjar unes molt bones vacances a tots els perpetuens i perpetuenques i que plens de força ens trobem aquí per la Festa Major. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, regidor. Té la paraula el regidor Sergi Hernández. Endavant. Pues jo, primer de tot, agrair-li la seva predisposició, la connivència del seu grup municipal. És cert que hem anat intercanviant l'interès, no? que alguna pregunta que ens heu traslladat. La situació no ha canviat. Estem pendents de rebre els informes de validació del pla de l'aprovació inicial de l'informe que vam aprovar el ple al setembre per part de l'Agència Catalana de l'Aigua. Tanmateix, tinguem la validació d'aquest informe, doncs ja procediríem a l'aprovació definitiva. Dic que hi ha un retard, òbviament no puc justificar el perquè, però molts ajuntaments i molts municipis que es troben en una situació de tràmit processal exactament igual que la nostra, doncs, es troben en la mateixa situació. Em sap greu. Evidentment, són plans que es troben a faltar en moments tan especials com la situació de sequera que estem ara mateix i no puc dir res més. Seguirem tocant a la porta per avançar al màxim possible el retorn. Gràcies.
Moltes gràcies, regidors, regidores. Us desitjo, com comentava el ponent d'Esquerra Republicana, us desitjo a totes i a tots un molt bon estiu i merescut, un molt bon merescut estiu. Carreguin piles, descansin, desconnectin i ens retrobem en plena festa major. Al igual, totes les persones assistents aquí a la sala i a tots els ciutadans i ciutadanes que per diferents xarxes ens segueixen aquest plenari. També els nostres companys i companyes de mitjans de comunicació, que gràcies a ells també fan arribar va tota l'actualitat del municipi a totes les cases. Bon estiu i s'aixeca el ple. No ens ho acabeu d'escoltar, que s'ha aixecat aquest ple de juliol, en el que l'Ajuntament de Santa Perpètua doncs, ha aprovat aquest pla de salut 2022-2026 i ho ha fet per unanimitat. Aquest pla respon a 5 grans objectius, que són promoure els estils de vida saludable entre la població, fer de la ciutat un entorn saludable on viure, desenvolupar el treball comunitari en salut, reduir les desigualtats en salut i contribuir a la recuperació de la Covid-19. Per tal d'assolir-lo, el document inclou 31 accions a realitzar des d'ara i fins al 2026. L'elaboració del Pla Local de Salut de Santa Perpètua s'ha treballat conjuntament amb la ciutadania i entitats a través de diverses comissions i grups de treball. Tant la diagnosi com el pla s'han elaborat gràcies a una subvenció de la Diputació de Barcelona. Les 31 accions que s'han dissenyat estan dividides en 3 blocs: benestar emocional, estil de vida saludable i entorn saludable. Una de les accions a desenvolupar serà la creació d'una xarxa contra la solitud no desitjada de la gent gran. Una altra acció serà el comunitàriament, amb l'objectiu de capacitar les persones per gestionar les pròpies emocions i protegir la seva salut mental. La regidora de Salut ha destacat també altres accions, com la prescripció social d'activitats diverses que farà l'equip d'atenció primària dels CAP, una estratègia contra l'abús de medicaments amb la col·laboració del Col·legi de Farmacèutics o una app d'activitats saludables dissenyada amb la regidoria d'Esports. També es dinamitzaran espais públics amb activitats físiques i s'elaborarà una estratègia per a la prevenció de l'alcoholisme entre els joves. En el bloc d'entorn saludable sobresurten, per exemple, les accions de creació d'un pla verd urbà i de refugis climàtics, un pla de contingència de malalties emergents i la xarxa de camins escolars. El ple de l'Ajuntament d'avui, 20 de juliol, també ha aprovat per unanimitat el reglament que regularà la xarxa pública de recàrrega de vehicles elèctrics de Santa Perpètua. Aquest document recull les normes que hauran de seguir tots els usuaris dels diversos punts de recàrrega de vehicles elèctrics de la xarxa municipal perpetuenca. Actualment, l'Ajuntament posa a disposició 3 estacions de recàrrega a l'aparcament de la Granja Sol de Vila, al Mercat Municipal i a l'aparcament de Can Folguera. Aquests últims han entrat en funcionament avui mateix. En total són 9 punts amb diferent potència i diversitat de connectors. El reglament de la xarxa pública de recàrrega de vehicles elèctrics estipula que el cost dels serveis per als usuaris s'establirà a través de la regulació de preus públics. També determina el temps màxim d'estacionament mentre es fa la recàrrega del vehicle, ja que estarà prohibit aparcar si no és per fer servir el carregador. De fet, el document inclou l'import de sancions i infraccions. 5 infraccions greus amb una quantia de 200 euros i una de lleu amb una quantia de 100 euros. A més, depenent de l'infracció, es contempla també la possibilitat de la retirada de vehicle. Pel que fa al funcionament intern de l'Ajuntament, el ple ha aprovat per unanimitat el Codi de Bon Govern. Aquest document estableix les bases del sistema d'integritat institucional i els principis i línies d'actuació que han de contribuir a l'assoliment d'una administració pública més ètica, més eficient i adaptada a les necessitats i oportunitats de l'era digital. El ple ha aprovat una modificació de crèdits per valor de 288.000 euros que, segons s'ha informat al ple, es destinen al pagament de subministrament elèctric, a pròrrogues de contractes i a l'adquisició de 2 nous vehicles per a la policia local. Aquest punt ha comptat amb els vots favorables de Santa Perpètua en Comú i Partit dels Socialistes i l'abstenció del grup republicà i de Ciutadans. Per unanimitat, en aquest cas també s'han aprovat 4 proposicions als grups municipals, 2 relatives a l'educació, una sobre la millora de la formació professional i una altra sobre un pla de climatització dels centres educatius per pal·liar doncs, la calor, com ha succeït aquest curs amb l'onada de calor del mes de juny. Les altres han fet referència a la prevenció d'incendis i el suport a les persones òrfanes per a la violència de gènere. De moment, això és el petit resum que us podem fer del que ha donat de si aquesta sessió plenària. Tindreu més informació a partir de demà a les 9 a l'informatiu matí. Bona tarda.